Dels cinc grups d'aliments imprescindibles per viure, un d'ells és els làctics. Els necessitem bàsicament perquè ens aporten un mineral molt important per a la nostra salut, el calci, que ens ajudarà a molts processos metabòlics, però sobretot per la salut dels nostres ossos. És especialment important durant la menopausa i pels nostres fills i filles en època de creixement. Dins dels làctics hi ha bàsicament tres grups: la llet, el iogurt i els formatges. Aproximadament necessitaríem diàriament o dos vasos de llet, o dos iogurts, o uns 80 o 100 grams de formatge. Hola, què ens podria ensenyar tres tipus de formatge, si us plau? Sí, mira, tenim el tendre, és aquest, és el que té, diguéssim, menys curat. Després està el semi, que està, són mescles, això són mescles, eh? Llavors està el curat, que és el pur d'ovella, que és el més sequet, i després a part estan els frescos. I els dins dels frescos són tots igual o hi ha diferents, en sal, sense sal? Hi ha diferents. Està el de cabra, que és fresc i té sal. Després tenim el de Burgos, que diuen, que és el baix, està amb sal i el baix amb sal. És tipus light. I això ho fan servir per les dietes de perdre pes, bàsicament, no? I per les persones que tenen una certa intolerància a la lactosa, hi ha algun tipus de formatge que els hi pot anar millor? Aquest. Aquest és baix sense gluten i sense lactosa. Per tant, tothom pot menjar formatge, tothom pràcticament. Tothom pot menjar formatge perquè avui en dia, doncs clar, tot això ja ho pensen amb la gent perquè hi ha molta gent que té intolerància amb els lactis. I per acabar, no sols ens aporten calci, sinó també hem de pensar que els formatges tenen els 8 aminoàcids essencials per viure, per pensar i per sentir, però sobretot n'hi tenen molt d'un, que és la fenilalanina, un aminoàcid que ens ajuda a fabricar el neurotransmissor que ens ajuda a lluitar cada dia, a empènyer la vida cap endavant. Per tant, a primera hora del matí és molt bona hora per ficar una mica de formatge a l'entrepà.